Ei, què passa? Necessito que m'ajudeu. En Mac, un col·lega, va desaparèixer fa 2 setmanes. He estat investigant i he descobert que s'ha esfumat més penya. I resulta que tots els desapareguts són observadors meteorològics aficionats. La policia investiga aquestes desaparicions, però ja sabem com és la poli. No tenen ni idea de què passa i estan lluny de relacionar tots els casos. Gràcies als meus contactes, he descobert que tots aquests desapareguts han estat substituïts per altres persones que estan enviant dades fraudulentes a l'Agència Estatal de Meteorologia i a la NASA. No cal ser gaire espavilat per veure que les dades que envien no tenen res a veure amb el temps que fa. De moment, és imprescindible que creem una xarxa independent de recollida de dades per poder demostrar aquest engany. Us passaré les instruccions per construir una gàbia meteorològica i les indicacions per fer els mesuraments. No em falleu, reconnectaré. Adeu.